He llegit un poema de Miquel, Martí i Pol, anomenat Abril. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú no en quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca al costat de l'alpatró, els que vindran per si toca d'afegir-hi més saó. Perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajude els uns als altres a poder guanyar el combat, que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, quan l'abril pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèbies i el cel més encisador, convé que tots, nois i noies, cantem ben fort la cançó. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000.